Bueno, ja estem així al restaurant Nou Plató o Plató València, als estudis de Atrapa'm si pots. Hola, què tal? Pues estem a dins de l'estudi de Plató València. Anem a concursar a Atrapa'm si pots. Uf, estic nerviós, Està la cosa... Tenen cosetes preparades per esmorzar, però estan molt xules. Sí, tenim això de l'Atrapa'm i anem a veure si podem veure el camerino de Carolina. Així està la porta, mira, mira. Pues mira, m'estan deixant bonico, bonico, guapo, guapo. Així estem amb Laura. Una crack, Laura. Diu que la ratlla me queda bé, no sé, vosaltres què penseu? Bé, queda bé, mira, per ahí tenim a la estrella del programa. Evident, la estrella del programa ja sabeu qui és, però bueno, després ho descobrireu. Què passa? Si tenim el nostre company Juanjo, mira. Bon dia! Juanjo, d'on eres tu? De Burxassot. Ah, de Burxassot. Exacte. I anem a participar en Juanjo ara al programa. A veure què dius per així. Intentarem no fer-nos massa la guitza, no? No, el que faci falta. El que faci falta. El xustet. Vinga. Ahí està. Adéu. Bueno, anem a veure què tal. Si no, ens atrapem, si pots. Mira, i això és el plató. Estan gravant una cosa. Anem al vestuari, canviant-nos de roba. Mira, hi ha algunes samarretes que estan molt guais, que aneu a veure en els dies que vaig estar així a l'Atrapa'm si pots, en esta setmana. Aneu mirant el programa perquè hi haurà sorpresetes, vos agradaran. Fins ara, mira, ja estem al plató, mira, ja estem dins del plató. Mira que xulo és tot. Que guai, hi està Jonai, Desi, mira, Juanjo, Cristina, els meus compis, ahí està Carolina. Després parlem en ella. Desitgeu-me sort. Sarri. Mira, ahí està. El Mongo, el Mongo. Microfonant, estan per ahí. I tenim, mira, Carolina. Mira, Carolina, salutació a la càmera. A quina càmera? Hola, càmera! Càmera cafè. A qui salude? A Benidorm en general, a la Marina Baixa. La Marina Baixa Benidorm. Tu saps que jo tinc una vinculació molt estreta amb Benidorm. He estiuetjat allà tota la vida, encara vaig i sempre m'encanta. Benidorm està en el meu cor. I love Benidorm. I love Benidorm. I love Benidorm i la Marina Baixa, sí, clar. Mira, ja estem per a pujar al Mongo. Mira, ja està Juanjo. Mira Juanjo. Sí, per a pujar al Mongo. Bueno, ja estem dinant al programa, hem fet una pausa. Mira, estem amb Desi, amb Jonai, amb Cristina. Hola. Què tal? Hola. Estem també així amb Juanjo. Hola. Bueno, a veure què tal es dona. Ja veurem, així a la tele, mira el que és la tele per dins. Cartró i falla, així no és la tele per dins. Una abraçada. M'han tirat, arriba Juanjo al Mongo, a pujar dalt del Mongo. Ella està participant, mireu-lo. Ahí darrere. I no res. Un altre dia. Vinga, mone. Anaria a fa també sense Lluís. Vale, así estem, posant el micro als concursants, com Josan, per això, de Benidorm. Un poble estupendo. Has estat, Nil? Oi, clar, Lluís. Nil és el fill de Cristina. Exacte, Nil és el fill de Cristina. Pues sí, molt bé, estupendo i tal, i a més ahí, molt bé. Bueno, molt records als benidormencs. Vinga, una abraçada. Un crac, Lluís. De veritat, mira que fa una feinata. Sense ell això no sonaria tan bé. Estem així. Mira. De xarxes. El Instagram. Que antes cuando digo de María Fuster queda bien para ella. Mira, está per así. Tú lo sabes por qué. Mira. Maquillaje, una abraçada. Desi. Ahí estem. Com es diu el nostre amic de xarxes?
José, José, tocayo, jo també soc José. José d'on és? de ma casa. De sa casa. José no vol que les seues dades siguin públiques. És normal, és normal. Cuida molt la imatge pública, José. Molt bé, un crack. Escolta, això en quina canal, Ix? En quina canal? Todo por internet, todo por internet. Així, en el meu amic Jonai, tenim el pique del peluco. Mira el peluque del Jonai. No, esto es Mira, un peluco. smartwatch, nada, 500 pounds. Mira, i Jonai vol furtar-me el meu. Este es el bueno. Peluco Team, a veure si anem a Peluco. Anem al Mongo otra vez. Una altra volta, Peluco Team, Peluco Team. Ja hem acabat, ja s'ha acabat el dia. La veritat, una gran experiència. Estan fent la final divendres i molt xulo, enhorabona a Desi i a Jonai, que han arribat 2 vegades. Jo vaig poder guanyar el programa del dimecres. Bueno, bona possibilitat. No res. Gran enhorabona a la gent d'Atrapa'm si pots, a la gent de la productora, que la veritat que fa una feinata superguai. Mira. I no res, una abraçada. Adeu. Bueno, ja així de participar així al Plató València. Està plovent. Mira, mira. Adeu, Plató València. Ai! Adeu, Plató. Adeu. Adeu, adeu.